En primer lloc, des de Podemos Podem, li agraïm al senyor García que presentarà aquesta modificació de la llei de funció pública a la qual donarem suport. Li donarem suport perquè adapta la llei valenciana a la Convenció Internacional sobre els Drets de les Persones amb Discapacitat, que ja en el seu moment va ser adaptada a la llei espanyola, en el sentit de que en el 7% de quota per a persones amb discapacitat en qualsevol oferta d'ocupació pública es reserva un 2% per a les persones amb discapacitat intel·lectual. Tanmateix, tot i que aquesta quota és de justícia i és de justícia incloure-la com a una mesura de discriminació positiva a favor d'un col·lectiu històricament discriminat, en Podemos Podem el que ens preocupa és la seva efectivitat. Ja en la presa en consideració li dèiem al grup Ciudadanos, en aquest cas, per ser el proposant, com de reveladores eren les dades de l'Institut Nacional d'Estadística, quan ens feien veure com hem construït ciutats poc accessibles, treballs poc accessibles, escoles poc accessibles i mitjans de comunicació poc accessibles. En aquest sentit, l'Institut ens deia que per al 66% de les persones amb discapacitat era un problema o una barrera important el propi fet d'eixir de casa. El 38% de les persones amb discapacitat entenien l'ús del transport públic com un problema o una barrera important. El 39% de les persones amb discapacitat entenien com una o vivien com una barrera important l'accés i mobilitat pels edificis, i el 33,6% afirmava que tenia falta de confiança en si mateixa a l'hora d'utilitzar aquest mateix transport públic que hem esmentat abans. Per tant, la pregunta no era tant si ficar una quota d'un 2%, d'un 3% o d'un 5%, quotes que, com hem dit, són necessàries i, a més, són de justícia, sinó que la pregunta és com aconseguir, per fi, a l'any 2017, que aquestes quotes siguin efectives i reals. En aquest sentit, i tenint en compte que aquesta modificació que avui hem aprovat es tracta d'una adaptació a la normativa valenciana de la Convenció Internacional sobre els Drets de les Persones amb Discapacitat, i també tenint en compte que aquesta convenció indica que per a que les persones amb discapacitat puguen gaudir plenament de tots els seus drets humans i de les llibertats fonamentals, és d'importància garantir-los l'accessibilitat a l'entorn físic, social, econòmic, cultural, a la salut, a l'educació i a la informació i les comunicacions, és a dir, que per assegurar-los les llibertats fonamentals no s'ha d'aconseguir quotes en les ofertes públiques d'ocupació, sinó que se'ls ha de garantir la seva perspectiva de forma transversal al llarg de totes les polítiques. A finals de l'any passat ens vam dirigir a totes i cada una de les conselleries per a saber com havien complit amb aquesta Convenció Internacional sobre els Drets de les Persones amb Discapacitat. D'altra banda, també volem agrair a les persones i col·lectius que defensen els drets de les persones amb discapacitat, que van atendre a les nostres preguntes en aquest sentit en les compareixences ciutadanes i que ara ens ajudaran a través de la nostra tasca parlamentària assegurar que aquestes quotes siguin omplertes de forma real i efectiva i que no queden buides i, per tant, tampoc contribuïsquen a crear un miratge d'igualtat no corresponent a la realitat. Gràcies. Moltes gràcies, il·lustre diputada. Continuaríem amb l'explicació de vot dels promotors de la iniciativa.